Encara ens queda molt. Saps per què ens passa això? Per no netejar-lo més sovint. Sí, teniu raó. Ostres, què és això? El què? Una maleta. Potser és del pare. Ens està trucant. Hola, papa. Sí, estem netejant. Per cert, hem trobat una maleta. És teva? Sí, és beix. M'ha penjat. Què t'ha dit? Que deixem immediatament la maleta o ens castigarà. Aquí deu ser. És ben antiga. Ostres, Què? un diari. De qui deu ser? Hola! És de l'àvia Remei! 25 de novembre de 1932. Mare meva. Quina edat hauria de tenir l'àvia? Potser la nostra. Finalment m'he pogut estalviar 2 pessetes i amb elles m'he pogut comprar aquest diari. No ha estat fàcil perquè per no aixecar sospites m'he hagut d'allunyar del barri. Com? No podien comprar llibretes? Que por. «1 de gener de 1933. La Dolors i jo estem avorrides. A mi m'agrada molt escriure al diari. Cada cop que veiem el meu germà, estudiant, ens pica la curiositat. Què deu estar llegint?» «Què estàs fent?» Estudiant. Una merda d'assignatura. «I quina és?» Però què us importa, si no sabeu res? «Però podem aprendre, sí?» A veure, això no són coses de dones. No teniu res que fer a la cuina. Xavi! Vine cap aquí, sisplau. Vaig, papa. A la cuina! A la vella i la tieta no hi deixaven estudiar. Pobretes! I el seu germà, que borde! Us imagineu que jo no us deixés estudiar? Coses del passat. Que pobres portaven a les dones. 14 de febrer de 1933. Avui m'he escapat de casa per veure l'Anton. Somriure. I aquesta és l'equació per calcular la velocitat d'un cavall. T'he d'explicar una cosa. Estic enamorada. Què dius, nena? Digues, va. Té uns ulls preciosos i brillants. Una veu encisadora, una veu melodiosa, plena de vida, com si 1000 ocells cantessin. Has sentit això alguna vegada? Ai, i tant. De fet, jo també estic enamorada. Què dius? De qui?
Me'n podries ensenyar? Nois, una cosa. I la Dolors? Segueix viva? On deu ser? Ostres, és el pare. La Dolors. Hola. Fem el sopar, vale. Vale. Sí, a les 9. Potser està a una residència. D'acord, d'acord. No, no m'ho obres la maleta. No, t'ho promet. M'ha penjat. Sospita de que m'ho obres la maleta. L'hem de tancar, jo no vull Jo problemes. tampoc vull problemes. Noies, hem de seguir endavant. Ja queden poques pàgines. I hem de saber el que li va passar a l'àvia. 17 de març de 1933. Porto 3 dies tancada a l'habitació. El pare m'ha tornat a enxampar llegint alguns llibres que l'entorn m'ha deixat. No entenc aquesta fixació per prohibir-me aprendre. Jo crec que el pare seria capaç de fer-nos una cosa així. Què dius? El pare és un bon home. A vegades és una mica violent, però mai seria capaç de fer alguna cosa així. Tu calla, que no ens capti mimada. El pare és un bon home i l'hem de respectar. Noies, pareu de discutir i anem a llegir el que queda. Núria, sisplau. 21 d'abril de 1933. Avui s'enduen a la Dolors, a un convent. No sé si la tornaré a veure. L'han enxapat amb la Montserrat. Si elles s'estimen, per què les prohibeixen estar juntes? Això és per tu. Que recordis sempre. No t'oblidaré, t'ho prometo. T'estimo molt. Estava tot llest. Escaparia amb l'Anton i serien feliços. De cop va aparèixer el meu pare acompanyat de 2 homes. Em van agafar i em van tancar a l'habitació. El dia següent em van portar a casar-me amb en Francesc. Un home que em duplica l'edat i que clarament no estimo. Tot va anar tan ràpid i ara estic en una casa desconeguda, amb un home desconegut. No sé quan podré tornar a escriure. No sé si hi haurà un final feliç per mi. Pobra àvia, quina vida més dura que va tenir. Per què el pare mai ens havia parlat d'això? I què esperes del nostre pare? I si el publiquem? Hola, nois, i el sopar? La maleta. Què us he dit, Núria? Ja em podeu donar ara mateix la maleta, tanqueu-la! Estareu castigats tot l'estiu! S'ha acabat el bròquil! Increïble. Dóna'm la maleta. Que no torni a passar mai més. Us passareu tot l'estiu sense sortir. I us vull immediatament ara baix.